Muy estimadas hermanas y hermanos, muy queridos hermanas y hermanos, nos hemos reunido los miembros de las cofradías y hermandades en la entrañable Basílica de la Sagrada Familia para la celebración de la Eucaristía Dominical. Lectura de la segona carta de l'apòstol Sant Pau a Timoteu. Estimat, persevera en la doctrina que has après i has acceptat amb tota confiança. Presentem ara les nostres pregàries al Pare. Avui, en aquest diumenge del Dòmum, preguem per la tasca evangelitzadora que tots els membres de l'Església hem de realitzar. Pel Papa Francesc, pels nostres bisbes, por los dirigentes de nuestras cofradías y hermandades. pel treball conjunt de tots els que formem el món confrare, El Papa Francisco nos dijo: acudid siempre a Cristo, reforzar vuestra fe, cuidando la formación espiritual. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant.